fins al 68, els joves en aquest moment no van aconseguir canviar el món, però van obrir la porta a un món diferent. A mi m'interessa la història personal del Gentil. És una persona que sempre, sempre, sempre ha perseguit ideals, que els continua perseguint, sempre amb un compromís, on sempre ha prevalgut sobretot l'humanisme i una recerca constant de les llibertats personals i col·lectives. Però hi ha un moment de la seva vida, de la seva biografia, que ell diu que és determinant, que són dels moments més feliços de la seva vida, que és el maig del 68. És a partir d'aquella famosa nit de les barricades, que per cert era el 10 de maig, així és que aquella nit em va marcar, i va marcar segurament tota la població francesa quan ho va descobrir l'endemà. I va marcar també els sindicats i els homes polítics. I això va desencadenar una presa de consciència del món obrer, per això dic que és un moviment obrer excepcional. És molt més que una revolta, potser menys que una revolució, potser sí. Però en tot cas van ser uns fets molt importants. En maig del 68 no solament els obrers parlaran molt, però també la gent al carrer parla. Tothom parla. Es crea un grup d'uns 50 estudiants que agafen com a nom el 22 de març, perquè és el 22 de març que creen aquest moviment. Un dels dirigents serà Daniel Convendit, estudiant de sociologia, precisament, jueu i alemà. El degà de la universitat es veu obligat a tancar la Universitat de Nanterre. Primer error. Els estudiants, ni una ni dos, agafen els seus afers i se'n van a París, a la Sorbonne, i ocupen el pati de la Sorbonne. La cosa es comença a complicar. Ja no són 50, ja són molts més, potser 2.000 o 3.000, la cosa s'ha fet més grossa. Quan dic cometen errors, ara és el segon. El segon és tancar la Sorbonne, i no solament això, sinó és detenir els estudiants que fan el drull, com ben dit, l'escapa, la policia, ocupa tota la Sorbonne i tot el barri, gairebé. Els estudiants creixen, i no només estudiants, sinó que la cosa ja no són 3.000, sinó 50.000. A la nit del 9, al 6, hi ha hagut les primeres barricades. Algunes només, n'hi haurà més. El fet és crear situacions. Crear situacions sobre les quals és impossible tornar enrere. Com explicar que tornin a sorgir reminiscències revolucionàries que venen de dos segles enllà? I la policia diu que estaven molt mal preparats perquè ens era molt difícil passar barricades de 5 metres d'alt, de pujar era molt difícil, d'avançar, no teníem el material necessari. Material que després van tenir per les manifestacions següents i les barricades següents, excavadores i altres instruments pesants. Jo, que era un militant disciplinat, marxista, de tradició marxista, comunista, vol dir, però que he estat expulsat, amb honor, al 64, descobrí allà un món nou que parlaven també de revolució, que jo desconeixia totalment, i em semblava descobrir el món, és a dir, descobrir tot. I ara comencen les ocupacions. I aquestes ocupacions, que són 2 milions a l'inici, acaben sent el 22 de març prop de 9 milions d'obrers ocupant les fàbriques. Cal recordar que durant el Front Popular només van haver-hi 3 milions d'ocupació de fàbriques. Què hi feien? Ballaven a l'acordió, menjaven, dormien, feien obres de teatre, exposicions de pintura, de música, etc., recitals. Els artistes n'aprofitaven per anar-los a trobar. Va ser com la trobada entre el món artístic i el món obrer. La vaga s'estén i està paralitzant tot el país, fins i tot ja no hi ha benzina i s'acumulen les escombraries al carrer. Hi ha vaga de tot. També hi ha vaga de correus. Això és més greu. De Gaulle està desmoralitzat de la conducta dels francesos, no hi ha dubte, i en desacord amb la política del primer ministre, aquesta política de negociació. No li agrada gens. De Georges Pompidou. De Gaulle pensava en aquell moment abandonar el poder a final de mes. Això és insòlit.
El 29 de maig, mentre es diu anar a Colomber, és a dir, la seva casa on viu de costum, pel costat de Nancy, se'n va a Baden-Baden, desapareix. I allà hi ha el general Massu. Massu queda sorprès d'aquesta actitud de De Gaulle i li diu: com és possible, senyor De Gaulle, que vostè, que ha salvat França contra els alemanys, que ha salvat França contra els generals que s'han sublevat a Algèria, pugui tenir por d'un grup d'estudiants i de la sindicat CGT? I en 90 minuts, Massu va fer canviar de posició a De Gaulle. De Gaulle surt de la sala de reunió, això ho diu el seu fill, i surt contentíssim, transformat. I diu: ja tinc la solució, tornem cap a París. Pompidou ja ha retrobat el seu primer ministre, tenen una reunió de seguida a París i es posen d'acord els dos per dissoldre l'Assemblea Nacional, convocar eleccions generals i convocar la majorité silencieuse, la majoria silenciosa, que farà una gran manifestació als Camps Elisis el 30 de maig. La dreta reprèn els seus esprits i el control de la situació i s'ha acabat, el camp de la por ja ha canviat de camp. Le père le grand dit à son petit gars: mais enfin bon sang, qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que tu vas faire dans la rue, fiston? Je vais aller faire la révolution. Les conquestes fonamentals de maig 68 han aparegut sobre llarga durada, durant els anys 70 i 80, i concerneixen sobretot el canvi mental a les empreses, a la universitat, també dins de les famílies, dins dels grups culturals, però tot arreu hi ha hagut un canvi de mentalitat. I concerneix això una nova visió del feminisme, ja existia, però que agafa molta més força, de l'ecologia i també de les cultures regionals, que són concebudes com a cultures, com a contracultures. És a dir, les cultures regionals, el català, el basc, tot això, agafen una volada. Fins a llavors havien estat controlades per la dreta, la més conservadora, regional. En lloc, a partir de 68, són les forces d'esquerra que intervenen. I es crea la Universitat Catalana d'Estiu. I també la democràcia participativa serà una de les coses que es podrà retenir de maig 68 també. Contra la societat, consommació, je vais aller faire la révolution.